Què has de fer si hi ha una onada de calor? Evita que nadons, gent gran i persones amb malalties cròniques cardiorespiratòries surtin al carrer en les hores de més calor. Evita l'exercici físic en les hores de més calor. Beu molta aigua i recorda que avis i nens petits, quan es deshidraten, no tenen sensació de set. Hidrata també els animals de companyia i fes que estiguin en zones fresques.
En un incendi, no només perdem un bosc. El foc ens toca de prop. En cas d'incendi, truca al 112.